En una nova edició de la benedicció dels animals que des de fa 18 anys es celebra a la porta de l'església de Sant Pere. Però és la plaça Espanyoleto el punt de partida del passeig iniciat pels amants dels animals, que porten en comitiva a les seues mascotes caminant per una xàtiva rendida als encants d'estos gossos, gats, pardalets i de més amics que ens fan la vida més agradable. És una benedicció que organitza la Societat Protectora d'Animals de Xàtiva, l'excel·lentíssim Ajuntament, i que s'ha consolidat any tras any gràcies a aquesta ajuda de l'Ajuntament i al públic assistent. Una vegada arribada la marxa a la plaça de Sant Pere, tot està disposat per a la benedicció. El rector José Estellés és ja un expert en la matèria i no té cap problema en beneir els animals domèstics i els de tir i arrossegament, que de mans del saladrar participen cada any en este acte tan lluïdor. Esta tradició associativa està recuperada gràcies a la llavor i al tesó de la protectora d'animals de la nostra ciutat, que com acaba de dir va recuperar aquesta tradició per a tots els xativins. I jo crec que tinguem que estar molt contents perquè l'afluència de gent és magnífica, perquè tots siguem conseqüents en l'amor als animals i dia per a disfrutar i per a celebrar Sant Antoni i per a cuidar els nostres animalets. Traigo a la perra, al perro... Toda la familia, ¿no? De toda la familia. ¿Qué tal cuidan los animales, abuelo? Yo muy bien. ¿Cómo quieres que los cuide? ¿Quién anima deportes? ¿Qué es? ¿Un dos? Es una goseta. La mitad es burdón francés y la mitad grifón. ¿Cuál es igual? Tara. Sara, ¿y están porque si nada? Porque es muy miedosa. Es un gol de tracaleo, uy, ¿eh? Claro, hay mucho jaleo para ella. Este dia dedicat a les mascotes es celebra el cap de setmana més propet a Sant Antoni, el patró dels animals, un dia de festa que té el seu significat i la seva història. Conta la història de beneir els animals domèstics és una tradició que va començar a l'època colonial i que va ser impulsada per els frares franciscans. Trata de recordar l'equilibri que deu existir entre l'home i la natura. Sant Antoni va adquirir la costum de beneir als animals i a les plantes i aquesta tradició es va estendre per tot el país i avui, en aquests moments, els feligresos continuen vinguent a la porta de les esglésies per a beneir els seus animals domèstics, els seus preferits. La tradició en Xàtiva es va recuperar gràcies a la llavor diària que fa la protectora d'animals amb tots els seus col·laboradors i amb el seu treball de recuperació i d'ajuda als nostres animalets. Evidentment, des de l'Ajuntament tinguem que donar el suport econòmic en nom de tota la ciutat, en nom de tots vosaltres, per a que aquesta tradició continuï dia a dia. La dolçaina i el tabal acompanyen la festa, però la veu de la cantaora és la que posa els pèls de punta a mascotes i a amos. Ja ajude a la protectora que molta falta li fa, que molta falta li fa, que té més de 200 gossos, que té més de 200 gossos que els han abandonat. Ja veuen que la tradició i la festa es donen la mà en esta benedicció d'animals multitudinària.